En la manualitat d'avui aprendrem com fer un divertit imant de Halloween. Necessitarem goma eva o cartolina, pales de gelat, ullets, imant, retolador negre i cola. Comencem! Primer apegarem els pales de gelat verds sobre la goma eva, que ens farà de base. Després, amb el retolador negre, dibuixarem el monyo del nostre Frankenstein. Li peguem els ullets i dibuixem la resta de la cara. A continuació, pintarem un palet de gelat de color negre perquè faça de clau. Per últim, li apeguem l'imant a la part trasera i ja tenim el nostre imant per a la nevera.